En Ton, la Mel i la Nia deixen enrere la ciutat i enfilen el camí ple de camps florits. Oh, mireu quin turó! Quina mandra pujar fins allà dalt! Quina alegria! Després d'aquest ruixat, l'herba és ben fresca, les fulles són més tendres i fa un sol molt agradable. Mica en mica, a poc, anem fent camí cap a la muntanya. Xinu-xanu, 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 xinu-xanu. Des de dalt de la muntanya, les vistes són molt maques. Ui, però el sol ja està marxant. I això vol dir que s'acaba el dia i comença la nit. I en Ton, la Mel i la Nia, com s'ho faran per tornar?